Les paraules. Si al bosc tinguéssim set, quina font buscaríem? La de l'aigua més clara, més viva i més brillant. I de l'arbre fruiter, quina peça voldríem? La més madura i dolça, suau al paladar. Gerard, m'estan trucant. Vaig a veure qui és, val? Hola, bon dia. Hola, mare, com estàs? Me n'alegro. Vols parlar amb el Gerard? Ara te'l poso. Toma, Gerard. Gerard, mentre tu parles amb la meva mare, jo vaig per un got d'aigua. Hola, com estàs? M'ha dit l'Alexa. Va parlar amb mi. Sí, fa gots. Menys em dit en Sari. Va muntar una festa i va vestir xutxes. Adeu. Ja has terminat de parlar amb la meva mare? Sí, mare. És que he de fer els deures. Hola? Hola, Peter. Què estàs fent? Ah, jo també. Com estàs? Ah, doncs bé. Estic molt avorrit aquí a casa. No sé què fer. Sí. Tu saps que demà és l'aniversari de la Blanca? I què podem fer? No sé, per alguna cosa. Doncs sí. Hola Maria, com estàs? Espero que estiguis molt bé. Te recordes que l'última vegada que vaig anar a classe et vaig deixar un boli blau? Sí, el tens bé? Se t'ha trencat? No passa res, en compraré un altre. Però no et prestaré més perquè me l'has trencat i no me'l tenies que haver trencat. Bueno, era per d'això. Adeu, Maria. Pum! Hola, sí, sóc l'Elisabet. Fa molt de temps que no ens veiem. Sí, jo estic bé, i tu? Ah, d'acord. Vols quedar a lloc? Sí, quedem al Burger King, així celebrem el meu aniversari. Sí, és el meu aniversari avui, per això ho vull celebrar amb tu. Sí, quedem allí, ens veurem a les 8:30. Adeu! Hola, Enric. Hola, Cristian. Com et va l'aniversari? Quina pena que no el podrem celebrar a la classe tots junts. Ja. En sèrio? En sèrio? Quina sort. Pues la meva germana també ha celebrat el seu aniversari en confinament i ha sigut bastant divertit, però m'agradaria haver-ho celebrat anant fora. Sí, és que és així. Vale, adeu. Et truco després per la tarda. Vale, adeu. Hola, Pau. Saps què? El dimecres m'havia anat a comprar al supermercat i llavors quan havia sortit d'ahir m'havia anat un moment a passejar per la muntanya, no? I llavors m'havia encontrat un fòssil. No et pots creure, en sèrio. ¿En serio, Jordi? Pues mira, jo m'he encontrat un gat al meu costat de la meva casa i saps què? Que era molt petit i no entenc com la gent pot deixar a un gat petit per al carrer. Hola, és que mira, truco perquè jo havia demanat uns auriculars fa com 2 anys i és que no m'han arribat i jo he pagat i tot com 50 vegades, però és que no m'arriben. Com que em calmi, si és que m'he gastat com 100 euros pagant els auriculars, és que sempre els tinc que pagar. Em diu, no l'has pagat. I
te'ls pago una altra vegada, però és que no m'arriben. Vale, com no m'arribi, em donarà... Hi havia una vegada una nena que es deia Maria. la nena es va caure en llac La nena no sabia què fer. i va gritar: Socorro, estic atrapada. necessito ajuda. Un noi que estava passejant. La va escoltar i li va dir: Que necessita ajuda? sí, per favor. El noi la va rescatar. I li va convidar a un gelat. La nena va elegir el gelat de madruixa. El noi el volia de xocolata. La nena Hola, avui us explicaré dos xistes i, bueno, començo. Em dic Sara, per ser. Què fa un tàper al bosc? Tàper dur. El següent. Està un xino i va a la platja i li diuen els espanyols: hola, i els espanyols li diuen les 12:30. Es increíble. Adeu. Echo de menos a mi familia, a mis tíos, a mis abuelos, a tots, als meus amics, a sortir al carrer amb ells, a jugar, a anar a l'escola, que nosaltres quan anàvem a l'escola no volíem, però ara és quan més volem. Així que hem de saber aprofitar el que tenim. En Pere Pérez pintor, premiat per Portugal, pinta pots i potinguetes per posar pebre picant. Pinxo li va dir en Panxo, pues que et punxen un punxó. En Panxo li va dir en Pinxo, punxen però la panxa no. Una gallina chica temica, gama, puta, ballarica, mantener, six, cama, puta, ballaric, si la gallina no puede estar chica, tica, mica, cama, puta, ballarica, al seu fill no haurien estat xics, cama, puta, ballaric. El vent gemana com si volgués dir-me que fa molt de fred. Ve prou que el veig que els vidres llarguimosos revelen deterior que la llar els envia a fora. Els arbres semblen que tremolin des de l'arrel. El fred rebel s'arrapa a l'asfalt de la calçada, perquè no el vent emplengui més enllà. No vol marxar. El recedet al llindar de les cases deu estar bé. Potser espera que algú li obri la porta. Jo no ho faré. Gran com un canvi i cap en un pot petit. El fill. Petita com una rata i com un lleó fora de casa. La clau. Dos anells t'has de posar si vols fer-me treballar. Saps què és? Són les tisores. Te la dic, i te la torno a repetir. Te la dic 20 vegades i tu no l'has pas dit. Tela. Per fora duc vestit verd, per dintre vaig vermella, amb botons que llanceu, els qui en mengeu.